bones, soc en Kiraku i avui us vull parlar sobre Ekelon. Per als que heu llegit l'última revista de misteri sabeu perfectament que us parlo, però per als que no, us explicaré. Corre la llegenda urbana, últimament, que existeix un sistema d'espionatge que permet captar comunicacions via satèl·lit. Això és el que s'anomena xarxa Ekelon. Però, vistes les últimes tecnologies que s'han portat al meu ordre i el seu efecte per controlar-ho tot, dubto que sigui una mera llegenda urbana. I si tinc raó, rebels, tenim que tenir molt de compte amb el que diem. Carai, què diu? Que revisi l'activitat de la xarxa. Anem a veure. Al moment no està així, això. S'ha multiplicat. Com pot ser? La dins, el servidor. L'han activat. Rebels, la rebel·lió funciona.